estem perdent l'esperit crític. I és que no sé si us n'heu adonat, però constantment consumim xarxes, opinions, podcasts de merda i molta info que està aquí, al núvol. I me n'adono que cada vegada som menys crítics. Som ja una mena de pasta, de massa, que es va, no?, amollant en tot això que passa i succeeix al nostre voltant. I aquí estic jo! D'acord, un dia més. No ho sé, se'm fa estrany perquè no paro de veure gent que parla de salut i no són metges, coaches i gurus espirituals que parlen de psicologia i no són psicòlegs, i com no podia ser menys, i això sí que em toca de prop, gent que parla d'informació i no és periodista, o és més, gent que intenta fer humor i no és còmic o no es considera del gremi o ni tan sols li interessa el gremi de l'humor. I és que és això, crec que ho acabem tot passant per alt i acaben tenint visualitzacions i una repercussió gegant, gent que no té cap mena de sentit, que diuen barbaritats i borrades